perquè aquí no ha guanyat ningú, perquè després la pluja ha complicat molt tot plegat, o no? O la decepció per no haver aconseguit la victòria és el que pesa? Jo tinc decepció per no guanyar. Sí que, clar, és un camp molt difícil, és un rival molt, molt exigent, els números ho diuen, però, hòstia, és que fent coses bé, traient la pilota darrere, ens plantem a camp contrari, arriscant, perquè el rival apreta bé arriscant, però després no podem tenir contres molt, molt clares, que acabin en contra rivals, que poden costar el partit, i això causa un desgast i una inseguretat al partit molt gran. I això hem de millorar urgent, urgent, però molt ràpid, perquè avui és un partit, quan s'ha posat trencat d'una banda a l'altra, hem començat a trobar espais, inclús quan hem començat a jugar tranquils, hem començat a trobar sortides bones, però el partit les ha matat. Hem arribat a posicions de centrada clara 10-15 vegades i m'ha acabat centrant o a zona de Caro, o ni passe enrere ni passe segon pal. L'única segon pal ha sigut el remat de Brian, que ha sigut bastant clar, però hem de finalitzar la jugada. Se'n suposa una qualitat suficient per matar el partit, com ha sigut. Sobretot que en aquelles contres, algun jugador, per exemple, Salvi a la segona, sembla que podia doncs, fer arribar alguna pilota amb un company. Creus que ens ha faltat una mica de finesa doncs, en aquest saber decidir, per exemple, en aquella decisió també del remat de Brian, el propi Martin Braithwaite que ha tingut l'ocasió final? Sí, ens ha faltat això. Ens ha faltat també quan tu tens un partit com avui que ha acabat amb tantes contres, les teves les has d'acabar almenys encara que vagin fora, però acabar-les, perquè això et suposa una contra del rival, un desgast molt gran, i això no ho hem fet. Ens ha faltat aquest punt de qualitat que tenim, però que avui no l'hem trobat o no hem estat encertats per poder guanyar el partit. Hola Manolo, Juan Asensio en directe per la retransmissió dels Pericos de Ràdio Marca Barcelona. Tinc un parell de preguntes. Des de fora dona la sensació que a l'equip li ha costat molt entrar al partit, més enllà del gol anul·lat al Burgos. Per què? Primer perquè el rival juga, és un bon equip. Ens ha costat pues, un punt d'inseguretat, perquè l'equip ha estat una mica estable, ha començat a trobar una mica de criteri per treure la pilota, hem trobat espais, hem arribat bé. Torno a dir, ens ha faltat els tres quarts, com va faltar el dia de Tenerife, els últims metres, però bueno, torno a dir, el rival apreta, el rival és un rival potent, bo, i que fa que les coses siguin difícils, però penso que és un tema nostre de cap en aquest moment de tenir aquesta calma. I escolta, si has d'arriscar i t'ha de costar, però al final ja ho he vist, quan entre la pilota jugada hem arribat amb opcions de fer coses bones. I en relació amb això, amb què has insistit a la segona part? Tenint en compte que la primera part ha estat superior al Burgos i que ha pogut marxar amb avantatge al marcador, en què has insistit, què has parlat amb els futbolistes? Bueno, una era acabar les contres, que tinguéssim les contres i poder finalitzar-les, l'altra era les vigilàncies, perquè ells són molt bons transitant i a les contres corrents és un equip molt, molt bo, tenir gent sempre per darrere perquè no es posin a enganxar, i després doncs, bueno, estar una mica més actius a nivell defensiu a les segones jugades, que penso que ha sigut la clau de la primera part, que ells han sortit molt intensos i que han guanyat moltes segones jugades, que ha sigut una mica la clau d'aquesta sensació també de la primera part que hem tingut. Hola Manol, bona nit. Joan Camí de Racó, un parell de preguntes. La primera ara ho parlaves, ja ho has dit més d'una vegada, aquests problemes que té l'Espanyol, teniu en últims metres. És una qüestió només de precisió, és d'ocupar millor els espais, de prendre millors decisions o una mica de tot plegat? No, d'ocupar espais més o menys els hem trobat. Quan hem tingut la pausa per jugar i hem pogut superar la pressió del Burgos, els hem trobat. El problema ha sigut d'últim passe, últim centro i en cas de definició. És el problema dels últims metres, que l'altre dia també va ser un problema de presa de decisió, per dir alguna cosa. I amb aquest aspecte no hem estat bé, ni el dia del Tenerife ni avui, i això et condiciona el partit també. Sí que és veritat que el Burgos ha tingut arribades, però també n'hem tingut unes quantes nosaltres, per fer que situacions que no han acabat tan clares sí que fossin més clares del que han sigut. I després avui, quan has canviat a Nico, has tornat a avançar la posició de Keidibari, ja ha jugat en aquells espais, el dia del Saragossa, per exemple, què li veus per ocupar aquelles zones que et pot aportar? Sobretot és que Aguado juga més còmode a la base, és més aviat per això, i també perquè a Keidi també saltant a apretar és millor potser que els altres. Amb els retorns també, però sobretot és perquè Aguado et dona amb Grajera aquesta opció de sortir jugant bé. El tema d'avui era que posar d'inici a Nico Aguado, sabíem que un dels dos, bueno, sobretot Nico, no aguantaria, i llavors perdíem una mica de peu de cara a la segona part. Si no, segurament hagués jugat Aguado amb Nico i Grajera també. Però ha sigut sobretot per això, per avançar aquest Ibar i que Aguado pogués tenir aquesta sortida de pilota una mica més clara.
Una molt ràpida, Manolo, en el cas de Martín Brez, no sé si havíeu pactat la seva participació, que havia estat subjecte als darrers 30 minuts, i després, si sabem alguna cosa de Pol Lozano, de les seves molèsties musculars. Sí, Pol Lozano va tenir molèsties quan va acabar el partit de Tenerife. De fet, ahir ja no, bueno, no estava a l'entreno, i bueno, Pol esperem que estigui a disposició en no massa temps. El tema de Martín doncs, va ser ahir el que us vaig dir a la roda de premsa prèvia. Havíem d'esperar a parlar amb ell, aviam com es trobava, perquè va estar bueno, mirant-se fora per un tema seu també personal, de, aviam què tal, que de la sentia una altra opinió, per dir alguna cosa, perquè ell estigués més tranquil, i es va pactar això, clar, s'havien portat dues setmanes sense jugar, i el tema era que pogués jugar minuts, i així ha sigut al final. Buenas noches, le he entendido en la primera intervención que está decepcionado con el resultado. Sí, porque quiero ganar siempre. Sí, porque nos gusta ganar siempre, salimos a intentar ganar siempre. De hecho, los cambios que hemos hecho han sido para ganar. Ha sido sabiendo que el partido lo podíamos romper, que nos podía costar un problema a nivel de transición, pero claro, nosotros el empate no nos valía. Teníamos que intentar meter cambios para que el equipo tuviese más llegada, más pegada. Sí que hemos conseguido que el partido se rompa, pero sí que no hemos conseguido el efecto esperado de cara a gol. En ese aspecto, me voy a decir, a ver, es un punto que hay que darle valor porque es un campo muy difícil, pero repito, nuestra intención con la idea del plan de partido de la idea era salir a ganar aquí. ¿Qué tal, Manolo? Muy buenas. Muy buenas. David San José de Radio Marca Burgos. No sé si usted se esperaba la presión tan alta del Burgos desde el principio del partido y durante todo el encuentro. Sí, sí que me lo esperaba. Sí que me lo esperaba. Al final, bueno, es entrenador listo. Yo creo que el entrenador, vuestro entrenador es un muy buen entrenador. Y bueno, sabe que llevamos poco tiempo, sabe que es una situación de salida de balón que planteamos, es arriesgada y que puede provocar errores. Por suerte, no han habido errores, quitando al inicio una del L, que es la que ha acabado la acción, que ha acabado en el córner con rechace, que ha acabado en gol. Pero bueno, sabemos que es que tenemos que asumir este riesgo, lo que no podemos salir a jugar y a pegarle hacia arriba sin mucho sentido. Entonces, pues bueno, sí que me lo esperaba y sí que si hubiéramos tenido un poquito, lo que decía antes, un poquito más de calma, o quizá los mecanismos un poquito más claros, o tuviésemos un poquito más de tiempo, quizá hubiéramos podido superar la presión un poquito mejor. Pero bueno, el Burgos lo hace bien y es un equipo que trabaja bien y ahí está clasificado.